Hola a tots i a totes. Avui és la primera vegada que eixim del País Valencià i tenim una convidada de luxe. Avui tenim a Aida Gascón, referent del món animalista, persona vinculada a Anima Naturalis, de la qual és la seva directora, reivindicativa, un símbol de la lluita també contra la tauromàquia a Barcelona, però també arreu de l'estat espanyol, amb la ILP No és mi cultura. Bueno, podria dir moltes coses i m'agradaria que es presentara ella. Benvinguda i què tal? Moltes gràcies, Nahuel. Doncs bé, que em presenti. Doncs soc directora d'Anima Naturalis a Espanya, que és una organització internacional, que estem a Colòmbia, a Venezuela i a Mèxic. I a Espanya doncs, jo porto la direcció des de fa ja 20 anys, pràcticament. A banda d'això, a banda del tema més activisme i professional, doncs tinc 41 anys ja i sempre he viscut per aquí, per Catalunya. Vaig néixer a Barcelona i em considero una persona... Estic descobrint, perquè m'estic descobrint. Cada vegada es veu que sóc més autoexigent i més exigent i sí que m'agradaria això, relaxar-me una miqueta, perquè al final la vida, no? I molt apassionada. Quan em dóna per alguna cosa, no paro. Wow, la veritat és que la teva presentació ha tocat el tema personal i de més, que em pareix molt interessant, perquè al final l'objectiu d'aquest podcast també és un poc parlar de la vida, parlar de qui som, parlar de per què lluitem, no? Què defensem. I avui també estem en un lloc, per a mi, important, perquè no estic acostumat a veure places de bous com aquesta, que ara no tenen un ús de tortura animal, que tenen un ús, en aquest cas, comercial, que demostra també un poc una metàfora que parlàvem en l'anterior podcast amb Joan Palomares, no? De que a vegades és el propi capitalisme el que destrueix el feudalisme. No és la revolució, que tant de bo vinguera, no? I el socialisme, sinó que a vegades el propi capitalisme ajuda a espentar un poquet i bueno, que bé, no? Que avui siga un espai no d'un ús que no siga la tortura animal, però a tu què representa estar en un lloc així? Bueno, això és una meravella, estar aquí davant i veure que és possible reconvertir les places de bous, que realment arquitectònicament són molt interessants i són història i són cultura, però se li pot donar un altre ús i en aquest cas és un ús comercial, però podria ser un ús cultural. També està passant a altres parts del món, no? A Colòmbia, a Mèxic, també s'estan reconvertint places de bous en centres de cultura i on es fan activitats de tot tipus. Aquí també hi ha cultura, aquí hi ha cinema, hi ha exposicions d'art, per tant és un símbol de victòria, és un símbol de progrés i és un símbol de com ha anat avançant la lluita pels drets dels animals. Molt potent, perquè pensem que Barcelona va ser la ciutat amb més places de bous d'Espanya. Vam arribar a tenir 3 places de bous. I hi ha una que ja es va destruir i llavors queden 2, aquesta i una altra que encara es podrien fer curses de braus perquè legalment ho és possible fer-ne. El que passa és que aquella encara és més simbòlica perquè tot i que se'n poden fer, no se'n fan perquè a Catalunya, a Barcelona, no hi ha cap interès, no hi ha afició taurina, n'hi ha però és residual i sobretot el que hi ha és molt de rebuig, no? Per tant, si intentessin fer una corrida de toros a la Monumental de Barcelona, es trobarien amb una oposició i un rebuig social brutal. En l'anterior podcast parlava el sociòleg de que quan s'aconsegueix un dret costa molt tirar cap enrere, no? Te refereixes un poc a això? Sí, això és cert. És veritat que moltes vegades avancem passos que després compta que tirem enrere i ho estem veient, Ara mateix tenim un enemic molt poderós i ho estem veient a Europa, ho estem veient a tot el món, com estem retrocedint en drets en molts àmbits, no? Sí, però bueno, jo crec que ahir també és un tema evidentment interessant i polèmic, no? Però jo crec que a vegades, com deia Gramsci, no? Cuando el viejo mundo muere, aparecen los monstruos, no? I jo crec que aquestes coletades de conservadorisme també pot ser que siguen un últim intent desesperat, no? Per intentar buscar una falsa nostàlgia en algo tan terrible com la tortura animal, no? A lo millor realment és un últim intent, una última ofensiva davant del progrés, que és evident que s'acaba en la tortura animal. Aprofite per enllaçar. En quin moment creus que està ara mateixa la lluita pels drets animals i l'animalisme a l'estat espanyol? Jo crec que estem en un moment de l'adolescència, no? Si ho mirem en perspectiva i de forma relativa a altres països europeus, és un moviment molt nou, molt emergent, perquè pensa que aquí potser només fa 20 anys que existeix aquest moviment. Altres parts d'Europa fa un segle, o als Estats Units, però aquí a Espanya
És un moviment molt, molt emergent. Entenc que refereixes organitzadament, no? Perquè en el romanticisme, per exemple, o en alguns períodes històrics on ha hagut molta consciència animal, o s'ha intentat, no? En quin moment creus que estan els drets dels animals? Jo crec que estem en un moment molt emergent encara el que és el país Espanya. Si ho mirem en perspectiva amb la resta de països europeus o fins i tot amb Estats Units, fa només 20 anys que existeix un moviment organitzat al nostre país. En canvi, en altres països europeus que ens porten un avantatge, porten un segle de moviment organitzat. És curiós perquè històricament, en alguns períodes històrics, com el romanticisme, l'antigua Grècia, no? On ha hagut elements animalistes, no? Tal vegada a nivell organitzat és més recent, no? Però les idees són, diguem, de sempre, no? Sí, jo crec que des de sempre, des que l'ésser humà és ésser humà, hi ha una sensibilitat, no en tothom, no? Hi ha una sensibilitat pels animals i ho podem veure amb Aristòteles, amb Plató, que tenen molts escrits referents a com hem de protegir els animals, com els consideren uns éssers menors que cal protegir, que cal garantir-ne, no sé si drets, però vetllar per la seva salut i el seu benestar. I per què tarda tant en organitzar-se el moviment animalista? Tal vegada perquè som diferents, la pròpia gent animalista venim d'orígens diferents, per exemple? Bueno, jo crec que el tema de la defensa dels animals, al final, és un símbol de progrés i ho veiem en altres lluites socials. A Espanya sempre han anat a la cua de tot, no?, amb les conquestes socials. Per tant, amb els animals doncs, és evident que també serem dels últims, no sé si els últims, però que hi haurà països que sempre ens portaran avantatge. Te volia ensenyar un vídeo, que sé que el coneixes molt bé, per a parlar del que estem parlant, que bueno, a mi m'ha impactat molt, quan te vaig conèixer ho vaig trobar, que va ser una agressió que visqueres, jo crec que fa uns anys ja, sí, a Catalunya, no? Davant d'una correguda de bous on la gent taurina t'agredia. No? Estem ficant el vídeo en pantalla i veient aquestes imatges tan dures i tan terribles, m'agradaria preguntar-te, no? Què sents quan les veus i què penses de la gent taurina, no? Com podem transformar-los, com podem intentar, la gent que no té consciència animal, que s'unisquen al nostre bàndol, o si el que hi ha que fer tal vegada siga simplement legislar i utilitzar d'alguna forma un poc el punitivisme per a poder ampliar aquests drets. Jo crec que en la lluita ha d'anar acompanyada de les dues vessants, la conscienciació, la informació, la sensibilització i, per altra banda, sí, s'han de fer lleis que protegeixin els animals. Jo entenc que imposar una llei en contra de la voluntat de la ciutadania no seria la millor idea, però hi ha llocs on poden avançar perquè la societat ja ho té clar, que no se'ns permet avançar perquè tenim una llei a nivell estatal que mana i que ens impedeix tenir aquestes competències i aquesta llibertat de que el poble decideix que no es maltractin animals a les seves festes i tradicions i no podem, se'ns obliga a que haguem de permetre aquests espectacles. Jo crec que la millor manera és inspirar, és informar, és tenir debats. Crec que això és important a nivell social i a nivell polític cal molta valentia per dir tirem cap aquí, és igual que hi hagi una minoria molt cridanera i molt intensa. I violenta, a vegades. I violenta, perquè aquí ho podem veure i, de fet, han après amb aquestes imatges, va ser molt brutal, però no els hi va fer cap bé. Durant 2 anys aquestes imatges van estar donant voltes per als platós de televisió perquè als mitjans de comunicació això és molt morbós i per culpa d'aquest fet que ells hi van perdre molt més que van guanyar, a nosaltres ens van trencar les càmeres i vam passar molta por en aquell moment. Però vam estar 2 anys de debat a les televisions que això ens ha ajudat molt en la lluita animalista. Tal vegada, si la gent veig no? Com fan en altres entitats, per exemple, com Igualtat Animal, no? Si la gent veig el que passa, no? A vegades en la violència dels animals seríem més conscients de la importància que té aquesta lluita, no? Evidentment. És que el gran problema amb els animals és que no veiem què passa amb ells. I en el cas dels bous, al final això succeeix en unes places on ho veu la gent que ho ha mamat des de petits i que ja estan insensibilitzats. I la gent que això no li interessa és que no ho veu, no veuen fins a quin punt l'animal pateix. I si parlem ja del tema escorxadors, granges, que és on els animals pateixen durant més temps, doncs encara és molt pitjor, perquè estan a llocs tancats, com si fossin magatzems d'animals tancats, on és impossible veure què és el que està passant allà dins. Ja veus. Has nomenat abans del suport social, les últimes xifres del suport a la tauromàquia està baix mínims, no? Hi ha un suport social cap a l'abolició
o diguem, en aquest cas el que demana la ILP, simplement que les comunitats autònomes puguen decidir de màxims històrics, no? Això és una bona notícia. És molt bona notícia i ho estem veient any rere any, surten enquestes gens sospitoses, estan manipulades per a les organitzacions de defensa dels animals. L'última va ser la de la Fundació BBVA, que va fer una enquesta de molts temes i un d'ells és què opina la gent del maltractament animal en els espectacles com la tauromàquia o la caça. I en el cas de la tauromàquia és un 75% de la població estaria totalment en contra i ho consideren maltractament animal. Per tant, el suport social el tenim. El que ens falta és el polític, aquesta valentia, que evidentment el sector taurí porta molts més anys organitzats que nosaltres, perquè per la seva pròpia conveniència fa molts anys que estan organitzats en penyes, en associacions, i són un lobby molt potent, que a més tenen molts contactes a nivell polític, són terratinents, tenen empreses. Jo el que estic notant des que treballo el tema dels drets animals en el Congrés és que en aquest país hi ha una oligarquia i una burgesia molt lligada al poder, que no és liberalisme, no és neoliberalisme, són empreses o sectors que van lligats a famílies històricament properes a qui governa. I en aquest cas, que la tauromàquia no és una qüestió d'afavorir als empresaris, és una qüestió d'afavorir a certs empresaris que tradicionalment van lligats a certes famílies i per tant és brutal el clientelisme que ha hagut i com està lligat. I sobre el tema polític que comentaves, o institucional o partidista, m'interessa molt fer-te dues preguntes que crec que la gent se fa. La primera és que jo ho he vist que se'ns banalitza moltes vegades la defensa de drets animals, a vegades en els àmbits de l'esquerra, des d'altres sectors. Com definiries aquesta situació? Vull dir, creus que hauria l'esquerra de prendre's més en sèrio i el progressisme la defensa dels drets animals? Jo crec que és natural en l'esquerra, no? Des de l'esquerra sempre s'ha defensat els més vulnerables i els animals són, de tots els éssers que tenim a la societat, són els més vulnerables, els que no tenen veu, els que no es poden protegir per si mateixos i els més abusats i els més explotats de tots. El que passa és que és una realitat incòmoda, és un debat molt incòmode perquè ens afecta en el nostre dia a dia. Tenim els animals implicats a tots els nivells de la nostra societat i al final és un canvi de paradigma el canviar la societat per deixar que estiguin tan maltractats i tan sotmesos a la voluntat humana. Això ens trauria moltes comoditats i molts privilegis que hem adquirit al llarg de molts segles que no tothom està disposat a fer aquest canvi. Clar, perquè a vegades també va lligat a la pròpia, en aquest cas, maldita identitat, no? Persones que han sigut criades culturalment en entorns on no s'ha respectat els drets animals, on hi ha corregudes de bous, on hi ha bous al carrer, com en el País Valencià, i costa molt fer aquest canvi cultural quan realment per l'esquerra poden ser els seus propis votants. Ahir tal vegada fa falta un poc més de valentia i afrontar que el debat ha de ser molt clar. Ha de ser que qualsevol tortura animal no té cabuda en la societat, no? De fet, no entenc la por que tenen, perquè tots els casos que hem vist en els últims anys que s'ha anat avançant en matèria de protecció dels animals, no ha passat res, no ha passat ni ha hagut una reacció que hagi sigut insostenible per cap govern ni cap administració pública. Al contrari, ha sigut bo per tothom, bo per la societat i al final tothom ho ha entès. Tenim també un cas molt clar a Lekeitio, al País Basc. A poc s'ha anat substituint l'ús d'ànecs o de gansos vius. Primer es van passar a utilitzar morts per fer un espectacle que era cultural i popular, una tradició, i es va passar de l'animal viu a l'animal mort i de l'animal mort a l'animal de goma, i ara ja s'ha prohibit fer servir animals de debò en aquest espectacle. I tothom hi està d'acord, no hi ha hagut cap tipus de manifestació en contra. Ha hagut una mica de... Al final, els canvis sempre ens incomoden, sempre, qualsevol tipus de canvi. Però no és cap drama. I que trist que la nostra identitat estigui sotmesa al maltractament animal o és igual, encara que no hi hagi maltractament animal, ja ens ho hauríem de fer mirar que la nostra identitat personal estigui condicionada per l'esmorzar valencià, no? Aquí xinxaré una miqueta, però no ens hauria de forjar la nostra identitat l'esmorzar valencià o els castellers de Catalunya. Vull dir, som molt més, com a persona i com a poble, som molt més que això, no?
estàs introduint un tema filosòficament complicat, que és el dissoldre totes les identitats, i és molt interessant, i tenim gent en la que debatrem en aquests conceptes molt interessants. El tema de l'esmorzar és complicat, ahí pots clavarte en un lío, però per suposat que sí, que no té sentit una identitat que es base en la tortura animal, igual que abans hi havia identitats basades en la tortura humana. I també se podria dir, no, sempre tota la vida li hem pegat a no sé qui, i evidentment que això n'hi ha que superar-se, no?, i transformar-ho. Per tant, no té cap sentit. En l'àmbit polític, en l'àmbit més institucional, també volia fer-te una pregunta. En aquest cas, jo te conec i treballo amb tu diverses lluites que portem a nivell parlamentari, i sé que tu combines molt l'activisme amb una postura crítica, siga qui siga. Si sóc jo del dia de demà el que faig alguna cosa que no defensa la lluita dels animals, me criticaràs. Vull dir, ser activisme conscient i conseqüent, i també a vegades sí que utilitzes la institució o sí que utilitzeu la institució per a certes transformacions, com és el cas de la ILP No és mi cultura. Què li diries als activistes que tal vegada diuen que no n'hi ha que participar en política institucional? Creus que s'enganyen o que tot és respectable? Què penses d'aquest tema tan, jo crec que polèmic dins del món animalista? Jo per mi és que no hi ha polèmica. Entenc perfectament la desconfiança que genera tot el món de la política. Ho entenc perfectament perquè jo mateixa a vegades és com se'm treuen les ganes de votar, ho entenc. Però trobo que és molt important seguir participant en tots els espais polítics que hi hagi, d'una forma directa o indirecta, des d'anar a votar a reunir-se amb tots els partits per intentar que incloguin polítiques de protecció animal als seus programes o del que sigui. És que qualsevol lluita social és una lluita política, i encara que no siguis part d'un partit, estàs fent política. L'activisme és política. Intentar distanciar-se d'això és respectable i és una estratègia perquè pots tirar cap a la conscienciació, que està totalment distanciat del que és la política, però és que són dues estratègies que han d'anar de forma paral·lela i són, diguéssim, és coherent. Tant una com l'altra, cadascú ha d'escollir la que vulgui, des de l'autoconeixement, sobretot, perquè hi ha gent que no se sentirà preparada o no li vindrà gens de gust tirar cap al món de la política i haver-se de reunir amb partits que potser s'han de tapar el nas. Jo crec que sí, que cal fer-ho, cal fer un esforç i que sobretot ens hem de mobilitzar, això és el més important, aixecar-nos del sofà, deixar de fer scroll amb les pantalles i organitzar-nos, debatre, llegir i entendre el que llegeixes, tenir esperit crític, això és important, és la base. A partir d'aquí, si et vols ficar més en política o menys, és una decisió personal totalment respectable. La veritat és que passa el temps i tinc moltes preguntes, no sé si donarà temps. Estic totalment d'acord amb tu. Tornant un poc a la d'abans, que va relacionada, abans comentaves que si s'aboliren certes tradicions, per exemple, d'oci o de festes, no seria cap problema, sinó seria un avanç, se transformarien i ja està, no? N'hi ha altres sectors on tal vegada sigui un poc més delicat. Per exemple, en el cas de la ramaderia. Evidentment que les macrogranges són terribles. La ganaderia extensiva, per exemple, la ruralitat, no? Seria més difícil, no?, fer aquesta transició. Creus que caldria suport institucional per a poder fer-la? Com se podria transformar, per exemple, el món de la ganaderia en aquest sentit? És superinteressant. I ara entrarem en el veganisme. Sí, és molt interessant la pregunta, però molt complicada de respondre, perquè trobar una solució que sigui viable a nivell econòmic i que mantingui intactes les costums de les persones... Clar, és que no és només econòmic, ho dic perquè, jo conec gent que són pastors i que part de la seva vida emocionalment ha sigut ser pastor, no? Va ser complicat fer aquesta transició. Entenc que serien els últims que transformar, no? Primer tenim que transformar altres sectors que són molt més agressius en els animals, tal vegada? Clar, qualsevol transformació serà molt lenta, no serà d'un dia per l'altre. Sempre en aquests tipus de transformacions es donen molts anys de moratòria perquè tothom, tot el sector es pugui reconvertir, no?, a poc a poc. I la nostra lluita passa perquè es donin moltes ajudes i que des dels governs i les administracions es faciliti al màxim aquesta transformació necessària a nivell mediambiental i pels animals i per la nostra salut. Però clar, un canvi així passa per reduir moltíssim el nostre consum de productes d'origen animal. Clar, vaig un poc al tema del veganisme. Farem altres entrevistes amb gent també del món concretament vegano, no?, i activistes del veganisme. En el teu cas serà més l'animalisme en general. Però, bueno, què penses del que estàs dient, del tema del veganisme? En quin moment està? Crec que està pujant cada vegada més, per almenys a l'estat espanyol. Com considereix la gent respecte al veganisme? És un tema controvertit perquè tot el que sigui tocar els costums de la gent
tothom es fica així amb els pèls a punta, però a poc trobo que estem inspirant i seduint el món de que hi ha moltes avantatges de, com a mínim, reduir el consum de productes d'origen animal. Hi ha molta gent que ja no beu llet de vaca, perquè ja a nivell de salut també hi ha molts estudis, i han vist... Bueno, no volen tampoc implicar-se en aquesta explotació i, a més, li va bé per la salut, no? I ho estem veient als supermercats, doncs cada vegada hi ha més varietats i hi ha més oferta d'aquest tipus. A banda, el veganisme entenc que és més sostenibilitat, veritat? Exacte. Ara tenim un debat molt interessant amb el tema de la intel·ligència artificial i tota l'aigua que consumeix, i estem veient moltes publicacions de la gent ficant el crit al cel de quanta aigua consumeix cada pregunta que fas a ChatGPT, per exemple, però, clar, tots els que fa temps que estem en aquest moviment, ens sorprèn aquesta preocupació tan emergent amb el tema del consum de l'aigua, amb la intel·ligència artificial, però és que el forat negre del consum d'aigua està en la ramaderia. Un quilo de carn de vedella consumeix 15.000 litres d'aigua. Això no té ni punt de comparació amb el que puguin consumir l'aigua de totes les preguntes que puguis fer a la intel·ligència artificial, no? Llavors, a nivell medioambiental hi ha un problema molt greu amb l'aigua, amb l'ús dels terrenys, amb la contaminació de la terra, de la pròpia aigua que nosaltres després consumim, les emissions de CO2 a l'atmosfera. Hi ha molts arguments medioambientals i això doncs, passa per una reducció dràstica del consum de productes d'origen animal i anar cap aquí, també cap a una ramaderia més com era la d'abans. Però és que la ramaderia que era abans feia que consumíssim molta menys carn de la que consumim avui en dia. I també hem de tenir en compte que som cada vegada més milions de persones al món. No podem mantenir aquest privilegi que tenim ara mateix de menjar carn per esmorzar, per dinar i per sopar, no? Clar. Bueno, molt interessant. La veritat és que me quedaria xerrant amb tu moltíssim, però crec que anem un poquet apretat de temps. Bueno, a tots els convidats li faig la mateixa pregunta. Un moment històric o un moment important de la teva vida que pugues dir-nos i comentar-nos, i un artista referent, un escritor, un activista, una persona que t'hagi marcat. Jo crec que moment històric podríem dir la primera vegada que vaig aconseguir, bueno, jo i el meu equip, que un ajuntament prohibís els circs amb animals salvatges. Uau. I això t'estic parlant de fa 20 anys. I aquesta va ser la primera vegada que vaig dir que el que fem pot tenir un impacte real en els animals i en les polítiques que tenim als nostres ajuntaments. Wow. I aquest va ser un punt d'inflexió. Uau, que fort, eh? Sí, Quin record. I a partir d'aquí ja tot va ser doncs, reunions amb polítics, amb partits, etc. Que guai. Jo la veritat és que també tinc records pareguts. Bueno, recordo quan en Gandia llevarem els bous, que bueno, va ser una xicoteta victòria, i a vegades aconseguir aquestes victòries també te marquen, no? De cara al futur per a poder aconseguir-ne. Jo pensava que diries lo de la ILP. És que això ha sigut molt històric. Que he tingut la sort de poder conviure amb tu en aquest moment, no? Però que... La ILP ha sigut com el TFG, no? És com aprovar ja... M'he passat el juego. Vale. Però jo m'he anat 20 anys abans, perquè jo només tenia 20 anys, o 20 i pico, i realment el que feia era protestes al carrer, no sé què, perquè no era conscient de que podia tenir un impacte real, no? I aquí va ser un descobriment. Llavors, a partir d'aquí, tot va canviar. Un personatge històric? O una persona que t'hagi influït molt, un referent? No és històrica, Vale. perquè no hi ha dones històriques i, bueno, sí que n'hi ha, però n'hi ha molt poquetes. I llavors preferiria dir un referent real que m'ha marcat en els últims anys, que és la Patricia Centeno, que és una excel·lent comunicadora, que he fet alguns cursos amb ella i sobretot parla molt del poderío, no? De com empoderar-nos, sobretot amb un llenguatge, amb un missatge, amb una forma de comunicació basada en la tendresa, molt allunyada dels estereotips masculins, que sigui femenina però poderosa, no? I m'ha ensenyat molt. Llavors, jo cada vegada que la sento parlar, m'encanta i aprec moltíssim. Bueno, sempre fem que l'anterior convidat te pregunta el següent. En aquest cas anem a ficar la pregunta que t'ha fet Joan Palomares. Jo li preguntaria, que m'interessa molt, què pensa o com veu, quin és el futur, com s'estan transformant les relacions entre els éssers que ara diem persones i els éssers que ara són animals, no? Jo crec que venim d'un moment de transformació molt fort en quant que havien concebit tot el que eren l'univers dels animals com a font d'aliments o com a força de treball, no? Per a espentar carros, per a manejar maquinària agrícola. I ara mateix l'imaginari de l'animal està transformant-se moltíssim perquè està ocupant un lloc com a acompanyant vital, no? Com a subjecte.
Sí, estem reconeguent-lo com un ser que té seus sentiments, que, clar, estem reconeguent-li drets i de tot això m'interessa moltíssim on va a parar, no? Quines contradiccions té això de cara al futur i quines són les resistències que n'hi ha a tot això? Val, què respondries, aleshores? Doncs té raó que estem en un canvi de paradigma, que a més està canviant d'una forma molt ràpida i no sé on anirà a parar. Jo espero que tot això vagi cap a un respecte més ampli, cap a tots els animals, però és veritat que ara està naixent una necessitat de suplir l'efecte emocional que ens donem les persones amb animals. I això tampoc és, perquè els estem carregant una responsabilitat als animals. Llavors, clar, cada vegada hi ha més gent que té animals en comptes de tenir fills, no? I això, doncs, cap on ens portarà una dependència o allunyar-nos entre nosaltres, no? I és veritat perquè és més difícil relacionar-nos entre nosaltres que amb els animals pobrets, que ells doncs, ens estimen de forma incondicional, però crec que haurem de trobar un equilibri, no? Respectar-los, però no necessitar-los emocionalment. Uau, molt interessant això, eh? Molt bé. Prenem nota. Molt bé. Bueno, la següent convidada és una persona que treballa amb els animals de forma en la ramaderia, en la pesca, que té molta consciència animal també, vull dir, pateix molt quan acaba el seu treball com a ramadera, no? Què li preguntaries? Li preguntaria que jo estic segura que cuida dels seus animals, no en tinc cap dubte, però li preguntaria què és el que sent en el moment en què decideix aquest ja està llest per portar l'escorxador. Uau, és una pregunta forta, però crec que serà interessant que la conteste. Bueno, Aida, la veritat és que ojalà puguem seguir fent converses i d'ací un temps tornar a entrevistar-te. Ojalà en aquest moment tinguem aprovada la llei de penosmicultura en el Congrés i més avanços, no?, que cal fer, perquè està tot massa per fer. Ha sigut un plaer estar amb tu en Barcelona i esperem que a la gent li agradi l'entrevista. Vos recomano que la seguiu en les xarxes, també que seguiu Anima Naturalis i que vos feu socis d'entitats com aquesta, no?, que fan una tasca imprescindible. I bueno, moltes gràcies. Gràcies a tu.